una pluja de caramels ha cobert els carrers de la Vila de Gràcia. Per Sant Medir, la necessitat d'acumular dolços és tan gran que les estratègies per atrapar-ne són tan diverses com enginyoses. Bueno, això és un tub que al final té una bossa i quan passa la gent, tu li poses el tub i si et tiren, arriben fins aquí els caramels i ja, després al final treus la bossa i arriben tots els caramels. Per pescar els caramels, es pesco de dalt, en comptes d'agafar-los de baix. És molt fàcil. Agafa la paraigües, et fiques com un boig a cridar i si te'n fiquen bé, i si no, pues, mala sort i proves amb un altre. Després vas descarregant la motxilla i ja està. La idea és recordar el més possible i després ho repartirem aquí entre tots. Enguany han participat a la festa 24 colles, amb més de 1.200 romeus i romeves, 171 cavalls i 21 carros. Hores abans de l'inici de la rua, els participants distribuïen amb sacs com aquests les geminadures i les col·locaven a les alforges dels cavalls. Nosaltres som la colla Victòria i enguany doncs, ens ha tocat ser portadors de la bandera de la federació. Realment, el portar la bandera de la federació sempre és una cosa especial, no? Desfiles el primer per la nit i bon, tens les autoritats a dinar amb vosaltres. És una tradició familiar. El meu pare ja ho era, jo ho soc, els meus fills ho són, i bé, el meu avi també ho era. Imagina't. Claro, aquesta colla té 150 anys, 154 exactament. Esca, Sant Medir. Esca. En aquest Sant Medir s'han llançat unes 52 tones de caramels. Com és tradició, a l'arribar als Jardinets de Gràcia i trobar-se amb les autoritats, els dolços han volat en totes direccions.